Bon dilluns a tothom! I bon últim dilluns del calendari d'Advent Búctic. Jo no sé com ho porteu vosaltres, però jo ho porto fatal. No em puc creure que sigui l'últim dilluns del calendari d'Advent, que Nadal estigui ja aquí. Per això, el repte que us vull portar aquest dilluns és que llegiu algun llibre que tingui algun detall nadalenc a la coberta. Pot ser un color que porti algun color vermell, algun color verd, que tingui alguna silueta, algun arbre de Nadal, qualsevol detall que vosaltres considereu nadalenc. Així doncs, si teniu des de fa anys algun clàssic nadalenc o heu vist alguna novetat ambientada al Nadal que voleu llegir, aprofiteu aquesta setmana, que és la setmana perfecta per llegir un llibre així. I fins aquí l'últim repte d'aquesta edició de Búctic Nadal. De debò que moltíssimes gràcies a les persones que heu arribat fins aquí, que heu seguit tots els dies del calendari d'Advent, que heu participat en aquesta edició. Espero de debò moltíssim que us hagi ajudat a fer baixar la vostra pila de lectures pendents i a gaudir de tots aquests moments de lectura i dels llibres que heu estat llegint. Moltíssimes gràcies per haver format part de Búctic.